jo et sento, ara ja em veig, per tant ja estem a d'entrada. Sí, estic en una plaça, Luqui, fes una barrida, que deia una escombrada per veure com està la plaça, plena dels diables, ja estan a punt, se sent l'olor de pólvora, ja es comença a sentir aquesta olor de pólvora que tant ens agrada. Hi ha gent que potser no, però a nosaltres tant ens agrada aquesta olor de pólvora. Estem preparats, anem bé de temps, continua la marató, com hem dit, fins a les 10 del vespre. Però abans de fer això, abans de parlar amb el cap de colla dels Diables Infantils de Piera, l'Isaac ara teòricament hauria de venir cap aquí. Per tant, Isaac, si m'estàs sentint, bueno, no sé si m'estàs sentint, però bueno, sí que m'estàs sentint. Ara ve, ja ve corrents, perquè clar, acaba d'una cosa i ve amb una altra. Dèiem que era l'hora dels agraïments, oi? Exacte, ha sigut una mica poltergeist, ha sigut... Isaac Simeoyes, manifiesta-te! Exacte, més o menys això. Si ens podeu pujar una mica el retorn, ens aniria molt bé, perquè jo crido molt i no m'acabo de sentir. No sé si el Juanmi, que està per aquí... Juanmi, si ens puges una mica, no ens sent, no? El retorn, bé, tirem tal com estem, doncs, ja està. Deia que era l'hora dels agraïments. L'hora dels agraïments. Aquí hi ha molta gent treballant. Hi ha molta gent també gaudint, fent veure que treballa i no treballa, eh? També ho hem vist, que us estem localitzant a tots, els que treballeu i els que no. Bé, però jo crec que és el moment de fer saber a tothom. Puja tu mateix el retorn. Puja tu mateix el retorn perquè no ens sentiran, potser, no? Sí, una miqueta. Només pujat, li demano un... Per no cridar molt, ara el Jaume ens està pujant una mica el retorn. Perfecte, ara està. Bé, doncs, a l'hora dels agraïments, i jo volia, per això, ara... que vingués aquí una persona, oi, Luqui? Luqui, Isaac, no sé quina manera m'ha agafat. T'hi batejant 200 vegades. Carles, t'ha pujat la xocolata? M'ha pujat la xocolata, sí. Vale. Són les 7 de la tarda. Sí, m'ha pujat la xocolata al cap. Reclamem aquí Carles Montaner que vingui només una persona? De moment una. Que és, qui és? A veure, és la persona que gràcies a ell estem aquí. Mon pare? No! Hòstia, jo què sé. En principi, porta ulleres? Sí. El Luqui, home, el Luqui. Un aplaudiment pel Luqui. Un aplaudiment pel Luqui. Era una petita sorpresa, perquè gràcies al Luqui, que s'ha currat, déu-n'hi-do el que s'ha currat, déu-n'hi-do les hores, déu-n'hi-do els dies, déu-n'hi-do les setmanes. Déu-n'hi-do, només ho sap ell, això. Exacte. Jo crec que això es tenia que fer públic i es tenia que saber, Luqui, que gràcies a tu, hi ha molta gent al darrere, però gràcies a tu, tu ets el pal de paller. I per això, un aplaudiment pel Luqui. Gràcies, Luqui, per tot això. Un fort aplaudiment. És per això que volem fer ofrena d'un fantàstic pernil salat. Cortesia de la pastisseria Mora. Li donarem després, s'emociona, no ho farem parlar. A més, l'hem fet aquí, perquè ja veig que li costarà dir... Sou molt cabrons. Bé, però es tenia que dir. Amb tota la il·lusió del món que ho hem fet i ens insultarà. Home. I Luqui, també sabem que hi ha hagut dues persones que han treballat amb tu molt. I també demanaríem que vinguessin aquí, que s'escapessin com a mínim un moment. Atenció, amb el número 7 a l'esquena, Lluís Campillo. I la Menxo, ara que vingui cap aquí també, que vingui cap aquí la Menxo. Perquè aquests dos senyors, a Lluís Campillo i la Menxo, també han treballat moltes hores per preparar... Com a mínim tres, moltes hores. Agrair-los-hi amb ells tres, especialment perquè han treballat moltes hores i són moltes les coses que s'han de fer i aquestes feines mai es veuen. Per tant, he volgut que públicament reconeguéssim la feina d'aquestes tres persones. Moltes gràcies, sé que estàveu treballant, podeu tornar a treballar. Sí, podeu tornar a treballar. Moltes gràcies per la feina, però podeu continuar treballant si voleu. Exacte, s'ha de fer així això. Això sempre, tio. Sí. Per no allargar, perquè si no després em diran que m'allargo molt. Jaume, aquí estem, eh? Molt bé. Bé, doncs ara sí. Com diuen, no sé on, sin más preàmbulos... Diuen. Bé, doncs, sense més preàmbuls, com es diu, anem a buscar el cap de colla, que ara sí que ja es veu que està... Sí, molt bé, gràcies. El cap de colla de la Colla Infantil dels Diables de Piera.
Això és una rebuda, Marc, això és una rebuda. Benvingut. I primer hem d'agrair a la colla de Diables Infantils de Piera que hagin vingut aquí, perquè sabem que esteu fora temporada i que és complicat ajuntar una colla com la que heu tingut. Tant de tambors com els tenim aquí al darrere, els timbals. No passaré a dir com es diuen cadú perquè ens allargaríem molt. I també que teniu una bona colla de Diables Infantils, Marc, que no esteu tots. No, no, avui no hi som tots, però bueno, Déu-n'hi-do els que som. Són molts anys ja dintre la colla, eh? Recorda'm quants anys? 10 anys, que aquest any fem 10 anys. 10 anys ja amb la colla Infantils i tu sempre des dels primers, no? Sí, sí, em queda poc ja, però bueno. Això és et tires el cap, això del queda poc ja és... Bueno, les coses van canviant i els temps van passant. Bueno, de moment som els que som. Sortiu molt a fora, Marc? Déu-n'hi-do, 5 o 6 sortides l'any fem. No ens podem queixar. I avui què ens feu? Què ens heu preparat avui? Bueno, com cada any, farem 4 figures i cremarem tot el que puguem. Només volem que ens tanquin les llums, doncs, i ja està. Esperàvem que apaguessin les llums quan jo acabés que ho digués, que donàvem l'ordre. Per tant, ara ja passarem a apagar totes les llums, apagarem totes les llums perquè anem malament de temps. Apaguem les primeres, ara que apaguin aquests focus. Si la persona teòricament que està per aquí i em sent, s'han d'apagar aquests focus. Han dit que sí, que és qüestió de tocar un interruptor. Bé, doncs, esperem que això és res. En un moment apagaran aquests llums perquè llueixi més, bàsicament. Perquè llueixi més. Bé, doncs, sí, digue'm. Només demanar un aplaudiment molt, molt, molt fort per tots aquests nens que durant 10 anys, nens, pares, mares, totes les famílies que durant 10 anys han estat donant-ho tot per aquesta colla. Han apagat els llums. S'ha apagat els llums i m'han apagat. No, m'han apagat la càmera i ho han apagat tot. Sí.
Thank you.
Doncs ara sí, des d'aquí, un fort aplaudiment per la colla infantil dels Diables de Piera. Un fort aplaudiment, moltes gràcies per ser aquí aquest vespre compartint aquesta 18a marató de Piera Televisió.